Merci. Moltes gràcies, Elisenda, per les paraules. Diguem que molta responsabilitat intentarem fer-ho molt bé en el Parlament. Però el que la gent no sap és que de Girona no estaré sol de diputat, perquè també farem, durant una sorpresa, i amb mi entrarem junts, també vindrà la Geni, de diputada. Davant vostre, davant en Xevi, davant l'Elisenda, davant la Geni, doncs us vull explicar, ahir vaig estar a Hostalric i vaig prendre un compromís i un acord, que vull ratificar aquí, en aquests moments. L'acord és que nosaltres, ara tothom et diu, amb qui pactareu, amb qui pactareu? Nosaltres ja fa temps que hem pactat. Nosaltres hem pactat amb la gent que més pateix, amb la Catalunya treballadora, amb els gironins que treballen, amb els aturats, amb els que passen pobresa energètica. Amb tota aquesta gent tenim el pacte. I ahir em van demanar a Hostalric que quan sigui diputat no oblidi aquest pacte. I no l'oblidaré, aquest pacte, perquè és amb aquesta gent que hem pactat. És amb aquesta gent. I el compromís. Quin compromís vaig agafar ahir? Vaig agafar un compromís, i és que gent que porta molts i molts anys lluitant per la democràcia, perquè la democràcia no és una cosa que ens la regalen, no és als anys 70, l'any 78, que ens diuen, mira, teniu la democràcia, a partir d'aquí ja està, us podeu relaxar. La democràcia es construeix dia a dia, es construeix la democràcia. Dia a dia es construeix. I la construeixen, la democràcia, doncs, aquells que aturen un desnonament. Aquells que estan a l'escola perquè volen votar, construeixen la democràcia. Aquell treballador que es deixa la pell per organitzar un comitè d'empresa, és la democràcia. Aquella plataforma que està en la defensa del territori. Aquell pagès que, a pesar d'una política agrària comunitària indigna, està resistint. Aquell pescador que està treballant i que també, a pesar de les polítiques europees, doncs està aguantant. Totes aquestes persones estan construint la democràcia. I a nosaltres ens toca. A vegades la democràcia són 3 passos endavant i 2 enrere. Ara potser n'hem fet un enrere, però en farem 2 i 3 endavant, amb fermesa. Perquè nosaltres, aquí a Girona, som la Girona rebel, som la Girona insumisa, aquí. Venim de molt lluny. Som les terres, en tot el món, que vam fer un primer sindicat, el sindicat Remensa, i aguantarem aquest embat democràtic, recuperarem l'autogovern, perquè ens ho mereixem. Recuperem l'autogovern. I el compromís que vaig prendre ahir és no deixar de lluitar mai, em van dir. Gent que porta desenes d'anys lluitant, sisplau, no deixeu de lluitar mai. I aquests som els comuns. No deixarem de lluitar mai. Mai, mai. I ara va un missatge, aquest matí, mentre preparava aquesta xerrada, l'he canviat, us ho dic sincerament, l'he canviat, i va un missatge per la que no serà presidenta de la Generalitat de Catalunya, l'Inés Arrimadas, en el qual deia, és que hi ha gent que s'ha quedat en el 1714 i nosaltres estem construint la Catalunya del 2114 per tothom, per la gent. Mentida! És mentida! Una organització que dona suport als tractats de lliure comerç que estan organitzant les grans empreses i que generarà més pobresa laboral no pot construir la Catalunya del 2114, perquè en realitat el que està fent és incrementant la desigualtat a partir de l'aprovació dels tractats de lliure comerç. Tenim el TTIP que s'aprovarà, tenim el CETA, el TISA, ens volen robar-ho tot i Ciutadans està allà. Nosaltres construirem dia a dia espais, i aquest és el tret d'identitat del nostre programa, construirem els cercles quotidians, els alliberarem de la mercantilització que ens volen imposar. A partir d'aigua com un bé comú, remunicipalitzarem l'aigua, l'energia, la cultura. Volem que la gent passegi pel carrers sense aquesta onada de mercantilització. I això també és construir democràcia. Això també és construir democràcia.
I el darrer acord que tenim els comuns, el darrer acord, que ningú en parla aquí, el darrer acord que tenim els comuns és amb el planeta i amb les futures generacions. Aquest és el darrer acord. I ningú en parla. Nosaltres volem un planeta en futur. I el construirem, aquest planeta en futur. El construirem, i no com voldrien uns, en el qual volen un planeta en futur, però amb molta desigualtat. No, nosaltres volem un planeta en futur en el qual hi hagi igualtat entre tothom. I amb respecte, i que tothom pugui disposar d'un medi ambient sa. I aquest també serà el nostre compromís. I a la Girona insubmisa, la Girona rebel, la Girona que ve de lluny, la Girona que va molt lluny, estarà al Parlament amb 2 diputats, treballant, i estarà al govern amb un president que es diu Xavier Domènech. Merci.